Gràcies per ser aquí, per avançar-vos. Som una part de la colla de grallers d'aquí de la ciutat, de la colla de grallers i geganters de Calella, i estrenem enguany una formació una mica diferent. Veieu que som gralles, també tenim guitarra elèctrica, tenim percussió. Avui som en Biel, en Ferran, l'Essència i la Marta, en Toni, la Meritxell i jo mateixa, i també us oferirem un repertori diferent, amb incorporació d'aquests sons més moderns, més contemporanis. No us avanço massa al repertori perquè segur que totes us sonaran. Hi ha cançons més modernes, hi ha cançons més nostres i més tradicionals, i acabarem amb una sorpresa final que segur que us agradarà. No dic massa cosa més, moltes gràcies per acompanyar-nos, us animem a ballar, a picar de mans, a fer tot el que us vingui de gust, i sobretot que gaudiu d'aquest concert de Festa Major. Gràcies.
a tocar des d'aquí, perquè no estem acostumats a tocar dalt d'un escenari, el nostre espai és el carrer, és moure'ns. Aquí hi ha moltíssima gent, la plaça fa molt goig, i res, us agraïm molt la participació. I ara cridem els companys grallers i gralleres dels Maduixots, o des de dalt, des d'on vulgueu. Sí? No, moltíssimes gràcies i continuem amb la jornada castellera. Bona festa major, a gaudir de la festa, de les tradicions i de l'arrelament al país. Gràcies i bona festa major. I amunt Maduixots, amunt Maduixots i la resta de colles.